En primer lloc, la moció presentada pels grups municipals i d'Esquerra Republicana de Catalunya i també per altres grups, en el que es dona suport a una major inversió i increment de plantilla a la demarcació de Tarragona-Reus d'Adif. Adif, com saben, és una empresa pública que depèn del Ministeri de Fomento. Fa pocs dies el comitè d'empresa d'Adif van denunciar públicament el mal estat de les infraestructures ferroviàries entre Reus i Faión i també l'estació de classificació de Tarragona, etc., així com diferents equipaments que es troben en una situació pèssima d'inversió. També aquesta manca d'inversions, hem de dir-los que s'està produint una reducció continuada i sistemàtica de personal que fa impossible donar un servei adequat al que mereix la ciutadania i que es mereix la societat, i aquesta desinversió per part d'Adif en recursos tècnics i humans té com a conseqüència un dèficit del servei que com a societat i com a representants públics hem de denunciar i reclamar que es faci tot el que faci falta perquè això no sigui d'aquesta manera. És per això que els acords aprovats amb Junta de Portaveus per unanimitat són els següents. Primer, donar suport a les reivindicacions de més inversió, més recursos humans i més seguretat a la circumscripció de Tarragona i Reus efectuades pel comitè d'empresa d'Adif. I segon acord, també per unanimitat, és traslladar aquest acord a la direcció de l'empresa pública Adif, al Ministeri de Fomento i a tots els parlamentaris de la demarcació amb representació al Congreso de los Diputados i al Senado espanyols. Per tant, doncs queda d'acord. Gràcies.